Ens plau molt de presentar-vos a Anna Cano i a Cristina de l'empresa Rural i Social, que és l'empresa que ens està portant la Secretaria Tècnica de Turisme Rural aquest any a Diputació de Barcelona, i els hem demanat que ens facin un breu extracte de l'estudi de turisme rural que ha fet durant aquest any, on veureu que ens fan un perfil molt clar de quina és la nostra oferta i que ben clar ens apunta cap a on serà la nostra demanda. Per tant, moltes gràcies per venir i endavant. Bona tarda a tots, gràcies pels que sou puntuals. Com comentava, jo soc la Cristina Perseguer i ella és l'Anna Cano, som totes dues de la consultora Rural i Social, i com deia l'Anna, aquest any ens hem dedicat a fer un estudi de l'oferta de turisme rural dels membres, això s'ha de remarcar. Aquest estudi reflecteix la realitat dels membres del turisme rural del cercle de turisme. Llavors, per començar, quin és l'àmbit? Com ja us deia, aquests establiments de turisme rural que ara mateix estan adherits al cercle de turisme. L'univers d'aquest estudi són 106 establiments, que són els que ara mateix em pertanyen. A la mostra de l'estudi diu que hi ha 85 establiments i això es correspon amb respostes d'uns 62 propietaris. Remarco que són 62 propietaris o gestors que en alguns dels casos gestionen més d'un establiment. Per fer aquest estudi vam fer un qüestionari online que es va enviar, suposo que alguns dels que sou aquí el vau respondre, ja que vam aconseguir un 80% de respostes dels membres del cercle. Vam començar el 14 de febrer, enviar un primer. Es van fer 2 enviaments per correu electrònic i encara que van tenir bona acollida i es va respondre bastant, vam acabar fent unes trucades i unes entrevistes telefòniques perquè, com sabeu, no tots som tan online com ens agradaria ser-hi. Jo vull fer només els que sou aquí, que no són gaires, i ara després de l'àpat, propietaris d'establiments de turisme rural, a part d'algun que ja en conec, i associacions, quan en Ramon... 1, 2, 3, 4. 4. La resta sou associacions o empreses, per tenir una mica... Ara podem fer un altre estudi, no? Quan fan una jornada de turisme rural, quants empresaris de turisme rural van a la jornada? Els de sempre, 4. Això ja hem vist que canviarà. Bueno, també és veritat que normalment és difícil a vegades sortir de la casa quan estàs portant la gestió. Aquest univers que comentàvem, aquest cercle de turisme, hem volgut posar damunt la taula quines són aquestes dades. Actualment a la base de dades de Gencat, hi ha 597 establiments de turisme rural registrats a la Generalitat de Catalunya. D'aquests 597, no a la Generalitat, sinó el que és demarcació Barcelona. D'aquests en pertanyen 111, uns 111 establiments, i l'estudi abarca el 20%, o sigui, té una representativitat del 20% respecte del total de l'oferta que hi ha a la demarcació de Barcelona. Això és interessant perquè aquí les dades que reflectiran al final són un 20% de l'oferta global de Barcelona. Això ha de quedar clar. Sí que és interessant veure quines són els propietaris, veure la totalitat, que són prop d'uns 600 establiments per comarques, Bages, Berguedà, les més representatives, quin és, diguem-ne, el volum d'establiments que teniu per comarca i després com estan representats aquí al cercle. Vull dir que estem parlant, aquests números, d'un 20% de l'oferta. Sí? Sí, val la pena saber que no és tota l'oferta de la demarcació de Barcelona, sinó la dels membres del cercle de turisme. Ho dic perquè, com que van arribant nous també, que les dades després no siguin estranyes. Per tant, encara que es diu oferta de turisme rural, hem de tenir en compte que és un 20%. M'he ido para atrás.
Comencem amb dades. Es farem una radiografia de les preguntes així més típiques per saber una miqueta com és aquesta oferta, quins són les persones que hi ha al darrere. L'objectiu de l'informe o d'aquest estudi precisament era això, conèixer una miqueta millor quins són aquests membres del cercle per després poder fer una gestió més efectiva des del cercle de turisme a l'hora de proposar tant networkings, formacions, accions, etc. En aquest cas, comencem quina és la relació dels encastats, és a dir, la persona que ha fet el qüestionari amb l'establiment. En un 65,7% dels casos continua sent el propietari el que gestiona tot l'àmbit de l'establiment, des de xarxes socials, fer llits, fer d'amfitrió, etc. dins de casa, i en aquest cas també de respondre a les preguntes que els hi fem des de la Diputació o des de Rural i Social, la Secretaria Tècnica de Turisme Rural. Però sí que és veritat que comencen a aparèixer altres figures, i això és interessant perquè s'està fent o bé un relleu generacional en què o no s'està fent aquest relleu generacional i es comencen a contractar o subcontractar persones perquè portin temes d'administració, així com recepció, hi ha gestors, ens hem trobat també que comencen a haver gestors de continguts o community managers i altres tipus de figures que fins ara era bastant difícil trobar dins d'un establiment de turisme rural. Per tant, podem fins i tot dir que es comença a gestionar amb una major professionalitat. No sé si estaran d'acord. En quant a la tipologia d'establiment, segons el que ens han respost al qüestionari, el 50% són cases de pagès agroturisme i l'altre 50% és allotjament rural. Aquesta dada és bastant significativa pel curiós que és respecte de les preguntes que es fan posteriorment. Perquè segons aquesta tipologia, o la modalitat de l'allotjament, que gairebé tots són masoveries, però després ens hem trobat que quan els hi preguntem per serveis que ofereixen, són incompatibles sent una masia o sent una masoveria pel tema de la llei. Però, en principi, aquesta seria la primera radiografia de tipologia d'establiments i modalitat. En quant a modalitat de lloguer, el 64% són cases de lloguer íntegre, 11% habitacions i complex amb més d'un allotjament. Complex amb més d'un allotjament potser són establiments que tenen entre 2, 3 o 4 dins que gestionen més d'un establiment, i això és interessant tenir-ho present perquè deia per la resta de preguntes que fem més endavant. Què ens interessa d'aquí? Per exemple... Jo volia fer una matització que crec que és important. Aquí el que hem observat en modalitat de lloguer, aquest 11% que lloga la casa per habitacions, és interessant perquè són aquells establiments que realment estan amb una dedicació absoluta a l'establiment de turisme rural, a diferència dels que lloguen de casa completa i complex, que és una mixa. Però aquest seria una mica la dada d'establiments que tenen una dedicació exclusiva en llogar per habitacions i oferir normalment un servei de restauració. Crec que és una dada interessant. Així com també els que fan un lloguer íntegre, en molts dels casos no tenen un contacte continuat amb els hostes de l'establiment. No sempre és així, però pot derivar en què no s'està present durant tota l'estància. En quant a capacitat, ens trobem que el 33% ofereixen més de 15 places al seu establiment
I aquí és aquella pregunta, la controvèrsia, però com pot ser si la llei diu que no poden tenir més de 15 places? Per això insistíem en que hi ha establiments que són complexos amb més d'un allotjament i per tant fent la suma de 8 d'aquí, 4 d'allà i 4 d'allà ens trobem més de 15. La majoria són grups d'entre 5, si són establiments per 5-10 persones, que casa bastant bé amb la dada que teníem anterior, que són cases de lloguer íntegre. I el que podríem extreure és, com diu a la diapositiva, que podríem dir que l'oferta actual del Cercle de Turisme de Barcelona es podria orientar cap a una oferta cap a un segment de grups grans. Quan diem grups grans, són des de grups familiars, grups amics, però no tenen per què ser grups que venen a fer una festa a casa nostra. Poden ser altre tipus de grups, per exemple, professionals, etc. De tota manera, si veiem el 44% està entre 5 i 10, que dona la idea clara de la realitat. No pensem ara que tot, evidentment, són grups, però sí que és veritat que hi ha complexos on cadascú té complexos que tenen 3 o 4 establiments rurals, cadascú amb la seva legislació, i que donen una capacitat, han trobat 25 o 42 places, que serien aquests 1 de cada 3, 33%, que es podrien focalitzar en ofertes de grups. Tot i que el 44% segueix sent família o dues famílies amb nens petits, que ara veurem la tipologia és el quasi número 1. Altra controvèrsia. Categorització. Segons les enquestes rebudes, només 4 de cada 10 establiments de turisme rural, membres del cercle, estan categoritzats. Aquí nosaltres ens fem preguntes de per què només 4 de cada 10? Perquè és un procés complicat, perquè hi ha dubtes sobre els avantatges de la categorització. Sí que hem rebut algunes respostes de les entrevistes telefòniques que directament els podíem preguntar per què no esteu categoritzats. I les respostes venen una mica per aquí i d'altra banda ens trobem en què el client valora més una opinió que troba a un TripAdvisor o amb una pàgina web o amb un portal de turisme rural que no les espigues. Això ens ho han dit els entrevistats. El que fem és recollir i plasmar les dades que hem d'alguna manera filtrat i analitzat, però és veritat que davant aquesta 4 de cada 10, que no és molt, és un tema molt polèmic que arrossega i no volem entrar-hi en aquest moment, però sí que la realitat és que alguns propietaris ens han dit, a veure, jo soc a Booking, soc a TripAdvisor, realment el procés em sembla que és una miqueta complicat com a protocol, no ho tinc molt clar que em pot aportar, per tant, no sé si ho acabaré fent, és més viable no que sí, i suposo que alguns de vosaltres que sou propietaris sabeu al que ens estem referint, no? Aquesta és la realitat, amb un nivell 43% és confort, 2 espigues, i aquesta és la situació. A partir d'aquí podem anar al CICTE, que també em sembla que és la següent diapo, i que també és una certificació de qualitat que ara migrarà o canviarà cap a Biosphere, també a través de la Diputació, i que tot indica que és un bon moment, sobretot sent aquest l'any de la sostenibilitat i la tendència que tot indica que és el camí a seguir. Llavors, algunes altres certificacions de qualitat? Només han indicat també la certificació de garantia de qualitat ambiental, que té el 7% restant del 100%. També ens podríem preguntar si per què només hi ha 4 de cada 10 certificades. Probablement també seria la mateixa resposta, potser és un procés complicat o simplement no els interessa. Això ho desconeixem perquè no s'ha fet aquesta pregunta en concret, però creiem que amb l'esforç que s'està fent ara per donar a conèixer el Biosphere seria possible que d'aquests
El 93% és el 93% del 60% que sí que disposen d'una certificació. Per tant, vol dir que segurament aquest 93% del 60% del total passarà a Biosfer i nosaltres esperem i desitgem que sigui un nombre major el que s'adscrigui aquesta certificació, perquè realment la tendència és la que és i la tendència passa per aquí. A més, aquesta migració s'està fent des de Diputació de Barcelona, per tant, aprofiteu. Ja hi ha hagut establiments que ens han dit no, en aquest moment, Massí Can Pasqual, d'altres que ja ens han dit que estan fent. Exacte. Sí. Ara ja són dades, seguim. Entrem una miqueta més en què són temes serveis. Quant a serveis gastronòmics, 43% dels establiments de turisme rural no ofereixen cap servei de restauració. Ja esperava que algú em digués alguna cosa al respecte. Claro, es que no nos dejan, alguna cosa així. Ja sabeu que no es poden oferir en tots els establiments serveis de restauració. En els que sí es poden, i per això és la seva representativitat més gran, és esmorzars, el 17,7, que com ja sabeu s'han d'oferir a masies i cases de poble compartides. En quant a altres serveis que es donen, servei de càtering i servei de pícnic són els més populars. Suposo que també ve una mica relacionat, perquè com no es poden oferir serveis gastronòmics, sí que es pot potser fer un pícnic. Moltes vegades és fàcil, és molt més fàcil per als establiments, i així ens ho han manifestat, lògicament, oferir un esmorzar és relativament complicat, poc complicat, vull dir, però dinars i sopars, que veiem dinars un 8,1 és molt poquet, sopars un 11 una mica més, però tant el càtering, que és un servei extern, com el pícnic, com un esmorzar, diguem-ne que obliguen menys al propietari de l'establiment a aquesta inversió de temps o de lligam al propi establiment. Per tant, això lliga molt amb les diapositives anteriors dels espais que es lloguen de forma íntegra i que el que requereixen és una no inversió de temps o per part del propietari o gestor de l'establiment. Estan explicant una mica quina tipologia d'establiment oferim, principalment de lloguer íntegre. A mi personalment em va causar impressió les respostes, altres, aquest 3,22% que posa altres, com a servei gastronòmic, i dic gastronòmic, és que et deixen la nevera plena. Llavors, són un dels altres serveis i ja estan molt bé les inventives dels diferents propietaris o gestors. Serveis propis de l'establiment. Serveis propis de l'establiment s'entén com aquelles activitats que es fan des del propi establiment que ofereix i no és que informa amb un fulletó, sinó que tenen un conveni previ amb empreses o que bé es fan des del mateix establiment. Com veieu, benvinguts animals, que tampoc no vindria a ser una activitat, però sí que és un servei que es dona, és la més marcada i de fet és una tendència que des de fa anys s'està... Tenim els de Bike per aquí, que suposo que explicaran, o en la posterior, sí. Benvinguts animals. En quant a bike friendly, per exemple, lloguer de bicicletes, només un 16,1% les ofereix. I en segon lloc el wifi, que també causa impressió que només sigui un 41,9%, perquè sí és veritat que potser el turista està molt acostumat a demanar aquesta connexió, però d'altra banda, també com a estratègia de producte i vendre natura i vendre connexió amb la natura, està molt bé que venem també una desconnexió del món virtual. Per tant, crec que estic més a favor que es vagi baixant aquest wifi que no que vagi pujant, però em sembla interessant que només sigui un 41,9% d'aquest 20% que comentàvem. I activitats per famílies que a priori un hauria de pensar que, com sempre diem, que quan preguntes, vostè a quin tipus de client es dirigeix? I diuen, a les famílies. Tenint en compte que gairebé un 80% dels establiments de turisme rural tenen
una fixació, un focus cap a famílies, només un 35,5% en aquest cas d'aquest estudi diuen que ofereixen activitats per a aquestes famílies. Per tant, comencem a preveure potser que no és oro todo lo que reluce o no tenim tan clar el que volem i el que som per arribar a aquests clients que volem. De tota manera, és un dels ratis més elevats del 100%. Sí. Per tant, jo crec que correspon precisament a la radiografia que va sortint que els establiments de turisme rural s'adrecen principalment a famílies. I com a repte per l'any 2018, que com han dit abans serà l'any del turisme cultural, només un 17,7% ofereix activitats culturals programades. Per tant, espero que l'any vinent, quan tornem a fer aquesta enquesta, aquest 17,7% hagi pujat, encara que sigui per agafar el rebuf d'aquest any del turisme cultural. En quant a instal·lacions, les guanyadores són Bressol i Trona, que això sí té relació directa amb famílies, un 87,1%, i les instal·lacions que normalment sempre surten en aquest tipus d'estudis, com la barbacoa i la llar de foc, que són imprescindibles, sobretot quan ve l'època dels calçots, que ja es demana barbacoa, i la llar de foc per l'hivern, i la piscina amb un 54,8%. La piscina només podem dir que la meitat, prop de la meitat, ofereixen la instal·lació de piscina. No sabem si és molt o si és poc, però en qualsevol dels casos podem tenir clar que és la meitat. I a l'estiu és una de les instal·lacions més sol·licitades. I aprofitant que després venen els de Bike Friendly, i lo siento por ellos, que només un 12,9% ofereix un espai guardabicis i sabem que és un segment de client bastant atractiu i per tant potser quan sortiu avui d'aquí ja pujarà aquest rati d'espais guardabicis. Jo volia destacar la sala polivalent, que és també amb un 17,7% i spa. Sabem que els establiments que tenen spa estan bastant contents d'haver fet aquesta inversió, almenys diuen que l'estan rendibilitzant, que és un atractiu comparatiu respecte d'altres ETRs. I la sala polivalent que també està cercada per a diferents activitats, empreses, ioga, etc. Jo crec que les instal·lacions anem a preus. Això és, diguem-ne, una mica la radiografia del que oferim a nivell de servei, d'instal·lació dels establiments de turisme rural amb els que hem parlat. Pel que respecta a preu, hem trobat que el 53% dels establiments treballen amb un únic preu anual. Tot l'any, un únic preu, 53%. És molt. Més de la meitat dels establiments no modifiquen el preu en tot l'any. El 43% més o menys restant sí que treballen 3 temporades, que les veurem, mitja, baixa i alta, i només un 4% dels que hem enquestat han afirmat treballar sistemes de preus tipus revenue management. El preu mig, que és una dada que a vegades sembla molt interessant, com estan els altres de preu o quin preu estem oferint aquí a Barcelona, per temporada, això són mitjos per persona nit. El preu mig per temporada baixa és 24,70, és a dir, vols del 25, la mitja 26,90 i l'alta 30,90. És a dir, podem dir que l'oferta del turisme rural de l'Educació Barcelona, membres del cercle, aquest 20% que dèiem, estaríem oferint un preu per persona nit entre 25 i 30 en total, depenent de la temporada. Alguns diran, no sé si us sembla, jo estic per damunt, jo estic per baix, jo estic en la línia, però és el que estem més o menys fent. Comparat amb d'altres estudis i baròmetres a nivell estatal, està una mica en la línia. Ho hem mirat i coincideix. Sí, passa que sorprèn que només entre la temporada baixa i la temporada alta només hi hagin 5 euros de diferència. Llavors hauríem de mirar si s'està fent una política de preus, si s'estan mirant els costos, si s'està fent un estudi de rendibilitat i aquests encara que treballen per temporades. També si féssim aquesta mateixa feina amb els que treballen per un preu únic, potser ens espantaríem una mica del que trobaríem darrere.
Els que treballen només amb un preu, com dèiem ara, al cap de setmana ofereixen uns 30 euros per una nit i entre setmana 28, cosa que, com diu ella, no és gaire diferència. El que més ha sobtat és que alguns establiments no poden oferir entre setmana perquè no tenen una disponibilitat física per atendre, per donar servei. És a dir, tenen cases de lloguer íntegre per cap de setmana. Per tant, segurament aquest preu d'entre setmana podria ser més competitiu si realment poguéssim oferir-ho o tinguéssim un interès de desestacionalitzar l'oferta a través d'empreses, etc. El revenue management no és per persona nit, sinó que és per espai llogable, lògicament. Parlem d'habitacions, apartaments, aquí els grans hotels ja en saben prou perquè el revenue management s'està aplicant cada vegada més. A nosaltres, en turisme rural, encara ens és una miqueta difícil, però perquè veieu quina diferència, clar, hem trobat un preu mig entre dels 67,50 als 250 i el que ofereix a 250 també pot oferir fins a 400. Vull dir que si estudies en quin moment li pots treure el màxim rendiment al teu establiment, evidentment que podríem anar de 60 a 250 o a 300. Per tant, hem de veure si podem fer més coses. En quant a la tipologia de clients, aquí, si veieu, no suma 100. La gràfica és correcta, però és que us vam donar l'opció, no sé si recordeu els que heu fet el qüestionari, de clicar 3 cops, o sigui, 3 tipologies de client, cap a on volem anar, cap a quin client volem captar, com ens volem especialitzar. Doncs famílies amb fills petits, i d'aquí si recordeu la trona i té sentit, 5 a 10, es va lligar una mica tota aquesta oferta. Famílies amb fills petits, 77,4, la gran majoritat. Grups d'amics, amb un 60% aproximadament. Els parelles amb fills adolescents, potser no és gaire representatiu perquè els adolescents, els que teniu i han tingut, doncs de vegades ja no volen venir així, potser podria ser, però principalment aquesta dada, la dada de grups, la dada d'empreses, m'agradaria destacar-la, a part que els que em coneixeu ja sabeu que també estic durant meeting i demés, però sobretot la dada d'empreses és una dada que no sabem si creix o no perquè no l'hem pogut comparar, però sí que hi ha un interès per a alguns establiments de dotar-se d'espai, de quines necessitats, etc., a part d'unes incompatibilitats que presenta la llei. És una mica dificultós, no entrarem ara, però valia la pena destacar-la, igual que la dada de no especialització, és a dir, dir-me jo no estic especialitzat en res, el que m'arribi l'agafo si m'interessa, si ve, si no, és una decisió molt lloable i personal, però també si volem enfocar-nos a un determinat target, doncs és interessant saber que estem cap al 15. Durant tot el dia, totes les ponències que han hagut avui durant el dia, sempre, i no és avui, sinó jo ja porto uns anys, i totes les ponències i totes les jornades, al final, una mica és el mateix missatge. Si jo no sé qui soc i no sé cap on vaig, és difícil que em vagi bé. Llavors sorprèn que després d'aquests anys, i jo en porto pocs, hi ha gent que porta molts més que jo i que segur ha anat a moltes més jornades que jo, que encara continuïn dient que no tenen cap especialització, que ja els hi ve bé tot el que vingui. Nosaltres aquí estem reflectint unes dades. Sí, però són sorprenents. Encara falta camí per recórrer, no? Jo crec que per això estem aquí, si ho sabéssim tot i les fossin perfectes, no. Però també ho ha de saber, no?, amb qui competeix, no? Jo aquí, durant la jornada, han anat sortint temes interessants. Aquí els altres que sempre queda 9,6, jo volia destacar una mica que va amb la línia del que comentava l'Anna al matí, no? Els joves, no els joves que no amb capacitat, però més joves, famílies monoparentals, per exemple, hi ha gent que està treballant amb urgències, famílies monoparentals és molt interessant, encara és un talent molt petit, però, clar, imaginem separats, divorciats que tenen un fill o 2 fills, que arriba a l'estiu, tenen el nen 10-15 dies, no saben què fer, llavors
és una possibilitat de posar en conjunt altres pares que tenen fills, els fills s'ho passen bé, els pares s'alliberen una mica i també inclús poden fer networking i trobades d'altres. Llavors, és un nínxol molt petitet que sembla que vol créixer i la gent que es vol especialitzar, doncs aquí té una oportunitat perquè davant d'un mercat, com deia la Cris, davant d'un mercat on tu ofereixes una mica tot o no ofereixes res o ofereixes famílies perquè és el que funciona de forma natural, captar alguna diferenciació, un altre mercat, encara que sigui petit, i treballar-lo, home, pot donar un resultat interessant. Aquí també, en quant a grups, en quant a joves, el single cent són aquells grups de joves. Sí, ens diuen que anem molt justets, de fet, és veritat. Hem començat tard i doncs serien aquestes les altres tendències, ja no m'allargo més. Estrangers, ha quedat l'última, però ja en parlem. En quant a canals de comercialització i promoció, segueixen sent els característics escapada rural i tot rural, amb un 85,5%, o sigui, la majoria dels establiments es comercialitzen, es donen a conèixer a través d'aquests dos canals, també Club Rural amb un 35%, i Barcelona és molt més, el canal de la marca Barcelona, que en teoria tots els que sou membres hi sou, però heu respost només un 32,3%. Potser aquí hi ha un tema de percepció. Que s'hauria de treballar, però és interessant. Estaríem al nivell de Club Rural. Molt ràpid, aquesta diapo d'alguna manera confirma el mateix que l'anterior, escapada rural i tot rural, 85,5%. Sobta dir, i així ho hem comentat una mica aquí mentre fèiem networking i tal, veure dades com un 21% només, podríem dir. No volem fer judicis perquè ara no és el que toca, però és sorprenent que un Booking o un TripAdvisor, que alguns establiments els hi han portat realment molts turistes, visitants estrangers, podem dir, amb ratis elevats, no estiguin sent utilitzats per molts establiments i turisme rural que de vegades ens diem volem més estrangers, com arribar-hi? Jo ara no miraré ningú, però em consta que aquí a la sala hi ha gent que a través d'aquests canals ha arribat a un target internacional molt interessant. Seguim una mica fent allò que fèiem. El primer punt, 17,7, crec que és important. Agències de viatges internacionals s'estan fent ja establiments que contacten, que treballen, hi ha opcions interessants, mercats molt concrets, geogràfics i de concepte que estan començant a treballar. És un bon canal també. Vaig ràpida, només el 27% treballa en reserva online. Entenem que és difícil sincronitzar tots els portals. Potser hi ha Baidu, que és el software de reserves més utilitzat per aquell 27% que ha dit que realment utilitza un software de reserves. No sincronitza amb l'escapada rural, amb la qual cosa és una dificultat. No tenim ara mateix un channel manager que pugui integrar i entenem que per als establiments és difícil. Requereix una inversió de temps, potser un petit cost també fixe, que de vegades tampoc no és molt interessant, cada vegada és més a la comissió. El segon software és RuralGest, que ja és més antic i que molts coneixereu. Només un 23% treballa amb un software propi i el 8% ofereix reserva online a través de Booking directe. Només un 8% ho fa perquè realment si no tens tot molt ben sincronitzat pot generar overbookings i situacions que no es desitgen. Aquesta és una tendència que no és la que és i per tant és poquet, 27% de tots els... I la resta és per correu electrònic. Alguns ens han dit que la reserva online és correu electrònic, evidentment això és com un joc de la Cristina, però estava parlant de software. En quant a eines de comunicació, que se n'ha parlat també durant tot el dia, el web propi és la principal eina de comunicació, segueix sent, seguit de, segons percepció dels propietaris de portals de turisme rural, amb un 66%, això és la percepció del propietari.
Facebook amb un 58% i Instagram cada vegada més com a nou canal que realment funciona molt bé per establiments de turisme rural amb un 32%. En quant a idiomes, veiem que la majoria dels establiments de turisme rural de la demarcació de Barcelona, membres del cercle, poden rebre clients en anglès amb un 84% i en francès. Són dades interessants després també a l'hora de, ara que el 2018 serà l'any del turisme francès o mercat francès, és interessant conèixer aquesta dada. Per contra l'alemany o altres idiomes com el rus, etc., són encara més escassos a l'hora de poder oferir-los com a servei. El 63% gestiona la seva reputació online, és més de la meitat, per tant, sembla interessant, però tornem a una gestió molt focalitzada amb els portals convencionals com Santa Rural i Escapada Rural i un TripAdvisor, que és una eina internacional, només un 27%, ens sembla que és la realitat, però creiem que seria molt escalable, i Airbnb un 15,9% i Booking 12,7%. Trivago és minoritari, però és més aviat un comparador de preus, per tant. I en quant a marques de Barcelona, hem preguntat amb quines marques treballeu per donar-vos a conèixer, per posicionar-vos, perquè ens vegin, no? Llavors, principalment, i les marques són marques comarcals o marques associatives amb les que generalment treballeu, amb consorcis, amb les marques de Catalunya, amb Turacat, amb tot el que són marques associatives i comarcals, però a l'hora de, per exemple, vendre marques com la pròpia Barcelona, que té una força que tots coneixem, altres marques que també hem d'empènyer i tirar endavant, com Costa Barcelona, que se n'ha parlat avui, Pirineus Barcelona, Passatges Barcelona, el posicionament és molt minoritari, no sé si ho veieu aquí, 3,2, 3,6, 3,2, el Geoparc també, la marca Turisme Familiar, el Catalunya Experience i 14,3 han dit jo no utilitzo cap marca, no em venc sota cap marca i alguns en marca pròpia que hem trobat una casa també que té una marca com Cultivant Turistes i va treballar la seva pròpia marca. Però en general aquí hi ha feina per fer, com podem veure. L'ecoturisme, del qual s'està parlant molt ara aquests dies, i va haver-hi un fòrum, el fòrum de la setmana passada, doncs també conclou que, igual que l'ecoturisme, és una marca que hem de treballar, i amb aquesta línia, que també ja ho veurem després, hem preguntat sobre la sostenibilitat, els conceptes de sostenibilitat que ja és prou difícil per definir, tenim aquests punts que, si voleu, després amb més temps ho podeu mirar, l'accessibilitat, la comunicació dels criteris de sostenibilitat de l'establiment, la sostenibilitat global, etc. Doncs el que hem vist és que aquest 42% són aquells establiments de turisme rural que ens han dit que realment tot el concepte de sostenibilitat global entès com el reciclatge, la conservació de l'entorn, ha treballat amb proveïdors quilòmetre zero, com avui el càtering, etc., doncs és el que realment més ofereixen, però el repte continua sent aquesta comunicació marketing verd. Encara no hem trobat potser les paraules, no sabem com arribar i quin retorn treure d'aquesta comunicació. Llavors, com a conclusions, no sé si ara tenim un minut, doncs, com dèiem, l'oferta està molt concentrada en famílies i grups, caldria valorar una segmentació en mercats i productes per captar nous targets estrangers, benestar, wellness, ecoturisme, tots els vegan, adults only, els millennials, també el sistema de preus a través dels realimentats, normalment tenim un millor estudi de com estem oferint el preu, la reserva online, que és molt escassa comparada amb la resta d'altres tipus d'allotjaments, les certificacions, que ja hem comentat amb el canvi d'innovació biosfera, els nous sistemes de comercialització, OTAs, tipus Booking, etc., creixen, però encara veiem que predominen els canals tradicionals, ens ha sorprès, honestament, i després destacar el repte que tenim tots, la comunicació de la sostenibilitat o màrqueting verd com a un concepte transversal, no només de turisme rural, sinó que pugui involucrar i imbuir tota l'oferta de turisme de Barcelona.
i aquí es quedava. Tindreu l'estudi essencial a vostra disposició? Sí, amb detall. D'acord? Gràcies.